Comencem per les bones, és que són bones. Ei, hola, molt bones! Ei, hola, bones! Ara! Prou! Doncs si som males, comença de bones. Ei, hola, molt bones! Hola, Hola, molt bones! Prou! Doncs començaré per les que estan bé. Bé, Prou! Com costa treballar amb dos inútils? El meteorit ha caigut a la selva, tal com ens ha informat el nostre infiltrat. Quan el meteorit estigui a les meves mans, seré la més poderosa del món. Prou! Maleïda ningú intel·ligent, jo era l'agent 009 i em van menysprear, aixafar, desterrar per incompetent. Incompetent? Jo? Prou! Seieu! No, burros a la cadira! Escolteu, prou, mireu el mapa. Aparteu, no veieu que està fet a escala? A on? a buscar l'escala. Seu! Doncs ja hi vaig jo. Seu! Aquí estarà el nostre campament base. I des d'aquí començarem la recerca del meteorit. Aneu a preparar les coses. Demà sortirem ben d'hora. Ben Ben d'hora? Sí, ben d'hora. Però A quina hora?